Me penso que avui m'ho aniran de viatge amb aquests dos personatges, en Benja i en Sergio. Us expliquem avui el que és Rush Trip, un viatge molt ràpid. Vamos de camino. Ay, va, mira eso. Uno se pone enfermo aquí. Este país es increíble. Oye, ¿por qué no os habéis citado en un bar? ¿Dónde salen las mejores ideas? La oficina. ¿Esto es la oficina? Es la oficina. O sigui, per fer un viatge ràpid el que feis és venir a fer una cervesa? Sí, el primer és desahogar-se un poc per poder pensar una bona ruta. I que millor que amb unes cervesetes i entre els amics. Sí, tranquil·lament. Sí, tranquil·lament, sempre. No com els viatges, no? Que trobo que és una cosa més... més ràpida, més... Sí, som un més bèsties quan viatgem. Vivim a Menorca, vivim a un paradís. Quan sortim d'aquí volem un poc de... Que d'any, no? Que Menorca, Menorca és... És nou, Menorca és... I esto de salir de bien por ahí de viaje, así en plan de venga, nos vamos... Porque ya habéis hecho unos cuantos, ¿no? Hemos hecho tres viajes juntos. Un día nos juntaron las ganas de viajar con las ganas de grabar y pa'lante. Y pa'lante todo. A muerte. Veis, el darrer vídeo, porque han de explicar que ells dos, en Sergio i en Benja, fan vídeos, les seves experiències, dels viatges aquests, no? Són viatges rapidíssims, viatges que es fan en un moment, però altres que duen bastanta planificació, no? Duen bastanta planificació, però, com ja han dit, ell té experiència gravant, jo tinc experiència en viatges i saben el que tenim que fer. I el primer és dir que ens ho passem bé i disfrutar de cada país. Bueno, hem de veure, Sergio, jo m'agradaria que m'obriguessis aquesta motxilla. Aquesta motxilla se'n va anar a Romania, que és el darrer viatge que heu muntat, o no? Sí, aquest ha estat el darrer. O sea, solo en Romania, ¿d'on más estaba? Esa motxilla ha estado en Marrakech, ha estado en Zagora, ha estado en el Sàhara, ha estado en Romania, ha estado en Ucrania, ha estado en Bulgaria, ha estado en media Europa. Kosovo. ¿En Kosovo? ¿Y qué hacíais en Kosovo? Nada, fuimos a comprar caramelos. ¿Fuisteis a comprar caramelos? Madre mía. Ve, Sergio, vam. Exactament, què dus aquí dins? Explica-m'ho. Jo som il·lustrador i sempre m'agrada, a part de dibuixar, prendre punts i que no se mos oblidi res de cada dia que passam allà. I sempre va bé d'una llibreta, quatre colors i... O sigui, jo veig llapisos, jo veig llibretes, jo veig... També hem vist el passaport per aquí davall. Sí, tinc el passaport d'aquí. No, perquè sense passaport no anava al món. Bastant gastat. Bueno, està bé, està bé. Això vol dir que du... Rodatge. Ja du rodatge, sí, no? Sí. I Benja, tu què traes? A part de la ropa, espero. Calzoncillos i càmera. Calzoncillos i càmera. Ja està. No, no, exclusivament. Bateries i tarjetes. I bateries, vale, bien. Almenys tenemos la bateria i la tarjeta. I Sergio, això de fer uns viatges tan ràpids, tu m'ho has dit que és molt viatger, no? Sí. I tenim destins com el Sàhara, el Marroc, reunat a Romania, heu passat per un munt de països d'Europa de l'Est. Quin és el pròxim? El pròxim no ho sabem. L'intenció sempre és no fer viatges més llargs d'una setmana i amb un pressupost de no més de 300 euros, però clar... 300 euros? 300, 350. Sortint de Menorca? Sortint de Menorca, sí. Allà va, troc que mos haurem d'apuntar bé els consells perquè s'ha de viatjar per 300 euros. Des pressupost se mos en van pillats. L'altre per poder sobreviure. Sí, per poder sobreviure. Com més mos costen els bitllets, doncs menys podem gastar en el país. Però bueno, tots són experiències. Sí, tots són experiències. Avui sé que en doblers hi ha moltes coses, moltes vivències que tenim que no ens podríem pagar. Que us il·lustrau. Il·lustrau i us gravau. Us gravam, fem fotografies, fem de tot. Benja, y creo que habéis tenido la oportunidad de contarle todo esto a una persona que es el mundo del periodismo, es importante, ¿no? Bueno, es un dios para nosotros, un referente. ¿Con quién estuvisteis? Pues estuvimos con John Sistiaga la semana pasada. 7